Això sí, m'heu d'ajudar tots i totes, eh? Tothom m'ha d'ajudar. Imagineu-vos que aquí a la panxa teniu un tambor. I cada vegada que diga, no, així, els ditets així, cada vegada que diga a la 1, a les 2 i a les 3 han de fer... Farem una petita prova, eh? A la 1, a les 2 i a les 3. Perfecte, molt bé, molt bé. Doncs preparats, eh? Quan compta 3, vull aquest redoble ben fort, eh? A la 1, a les 2 i a les 3. Bon aplaudiment, que ho hem fet. Has vist ja que un bé que ho faig, tothom m'ha aplaudit. Què passa? Això és fer malabars. Mira, feu un redoble. Mira, a la 1, a les 2 i a les 3. Hop! Espera. A la 1, a les 2 i a les 3. Hop! Un aplaudiment. Joan, això està xupat. Està xupat, això. No, cochino. Això està xupat. No, està xupat. Ja. Pues ara ho farem més difícil. Més difícil com? Amb 2, que no has berenat avui. Ho farem 2. És que... Més difícil. Amb 2, a veure, com ho faràs de difícil. Aquest de doble ha de ser més fort que el primer, eh? Més fort. Vinga, a la 1, a les 2 i a les 3. Bon aplaudiment. Has vist, Biel? Ara sí que ho he fet bé. Ara sí. Mira, fem un redoble. Hop, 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 hop. I hop. Xau, un aplaudiment. Joan, això ho fa qualsevol, perquè això està xupadíssim. Això està xupat. No!